Hola, bon dia. Em dic Jaume, soc l'Agulla de l'Agulla i ara farem un 4 a les 7 amb Agulla. Estem a la plaça de la Revolució aquí a Gràcia, estem a 13 d'abril i anirà de puta mare tot. Estem acabant de quadrar el castell. Lateral, no? Que fa baixada, perquè... No cal que apreti gaire. No cal que apreti. Comencem a baixar, ens anem preparant. Avui primer plano, xaval. Laterals de l'agulla preparats. Laterals de l'agulla dins. Estan tancadíssims. Crosses dins. Bueno, nois, Entren primers laterals. vinga, nois, silenci a treballar. Primers vents. Segons laterals, segons vents i res de la pinya. No te atrevisas a posarte las gafas aquí es Aquí l'agulla, ja. Hola. Hola, gravant, 1, 2. Portem a l'Àngel, nois? Que guai. Vale, silenci. Vinga, nois, silenci. Silenci a treballar, nois, va. Jo no podré aixecar més el cap per mirar tot el final. Bueno, el miris. Miraré de posar aquí al costat. Una mica més al Dan! Silenci aquí, sisplau. Mirem els segons. Més al coll, Dan. Laterals agulla, primeres. Laterals agulla, roc. Els meus, Guti, els meus, també, laterals d'agulla. Mans al darrere, no em vull No, és igual, agafo el colze. Pinya, una mica de silenci, va. Sí, va. Mans al darrere, no em tireu endavant, sisplau. Comencen a pujar terços. Hi ha una agulla. Vinga, terços col·locats. Estan acabant de quadrar-lo. Entrada a la quarta. Ja us avisaré quan entra. La noi, la quarta. Va, quartes col·locades, baixos. Vinga, cossos a la sala de terços. Ara comencem. Vale, ja ens ve l'Àngel, nois? Bueno, t'estan tirant a la línia. Hauràs de treballar tot, eh? Sí? No. Va, ens puja el Gerard, va. Entra el Gerard. Genoll, peu. Tenim el Gerard a dalt. Entra l'Eli. Vinga, el castell, ja el tenim carregat. Boluda, no donis gaire, eh? Te molesto, Edu? No le des tanto, Guti. Vinga, que ens entra l'enxaneta, no? Vinga. Estem sols, nois, ara? A treballar. Vinga, Torti, molt bé, eh? Bolo, lo just. Vens a La Irene és una crac, és una crac. Ajudem al Torti, sisplau. Vinga, estem tots. El tenim a dalt, preciós, nois. He començat a moure la cama. Vinga, ens surt l'enxaneta.
Motxilla de sortida. Va, nois, perfecte, una sàquia, va. Vinga, surt la Eli. Torni un palet. Podeu aturar? Més fills, ja? No, estic bé. És la banda dreta que estic treballant més. Vinga, la Eli fora. Bravo, Eli, bravo! Bien, Ángel, bien! Bueno! ¡Ve, Goya, ve! Molt bé. La verdad es que se ha movido este pie, está bien.